Que el teu cor sigui amatent a entendre, deia el llibre dels Proverbis. Sí, germans i germanes, la solemnitat de Sant Benet ens invita a deixar el brogit que ens envolta per entrar dins nostre. Descobrirem que moltes vegades el brogit no és sols a fora, sinó també en el nostre interior. I podem tenir un munt de desigs barrejats i contradictoris. Ens poden assaltar i rondar persistentment un munt de pensaments dispersos, d'enveges, de pors, d'agressivitats, d'insatisfaccions, etc. Cadascú ha de veure quin brogit té dins seu. Però aquest entrar dins d'un mateix per conèixer què hi tenim és només un mitjà, per després poder pacificar l'interior, per fer-hi silenci, i així estar promptes a escoltar, a acollir. Perquè no estem davant d'un manual d'autoajuda, per més que puguin tenir la seva utilitat. El llibre dels Proverbis invita a fer silenci en el propi cor perquè estiguem amatents a entendre la saviesa que ve de la paraula divina. Aquesta saviesa és un do de Déu i porta a una comprensió profunda de la realitat, a saber actuar, a adquirir l'art de viure segons el pla que Déu en el seu amor té per la humanitat. Aquesta saviesa no s'obté d'una vegada per sempre, sinó que cal anar-la aprenent a través d'una educació progressiva guiada per la paraula de Déu. I per anar-la aprenent calen unes disposicions particulars. A més d'estar atents i disponibles a acollir-la, cal treballar-se interiorment per anar creant una unitat entre l'esperit i el cos, entre l'interior i l'actuació exterior. Si procurem viure-ho des de la sinceritat de cor, malgrat les nostres febleses i pecats, Déu ens anirà concedint d'endinsar-nos pels camins de la saviesa i trobarem, tal com deia el llibre dels Proverbis, el coneixement de Déu que ens portarà a viure amb bondat i amb fidelitat, com una resposta d'amor a Déu i d'estimació envers els altres. També Sant Benet, ja des de la seva joventut, va voler tenir un cor amatent a entendre, per cercar la saviesa i viure guiat per ella. Per això, tal com diu Sant Gregori el Gran, visqué amb si mateix sol davant la mirada del qui ho veu tot. És a dir, estigué intensament atent al seu món interior, al seu cor, deixant-se il·luminar per la paraula de Déu. Per això treballà per crear dins seu un clima de silenci, per posar-hi pau, i així ser amatent a entendre en profunditat. A entendre què? A entendre el misteri que hi ha en un mateix, el misteri que hi ha en tota persona humana, i a entendre la revelació que Déu ens fa d'ell mateix en Jesucrist. Sant Benet treballà el seu interior per fer-lo apte per escoltar la veu de Déu i de les persones humanes, per saber discernir en totes les situacions individuals i comunitàries, per tenir una visió de la història amb els seus alts i baixos, amb els seus progressos i les seves injustícies, il·luminada per la paraula de Déu. Sant Gregori el Gran ho diu així: Benet visqué amb si mateix i va ser sempre molt mirat en la guarda de la seva pròpia vida, considerant-se tothora davant dels ulls del Creador i examinant-se contínuament.
Aquest viure sol amb si mateix, el portar a conèixer el cor humà i ajudar els deixebles que se li atensaren, el portar a donar unes pautes de vida i d'actuació per a les comunitats, a mostrar les coses a través de les quals es va a Déu. La saviesa que en el seu cor anà adquirint quedà plasmada en la regla que va escriure. Està destinada principalment a ajudar els monjos, homes i dones, a avançar més i més pel camí de l'Evangeli. Però tothom hi pot trobar un ensenyament per a la seva vida, per al seu treball, per a la seva relació amb els altres, per harmonitzar positivament el dinamisme d'un grup humà. La veu de Sant Benet ressona encara a través dels segles. Escolta, para l'orella del cor, acull de bon grat la paraula que ve de Déu i posa-la en pràctica. Renuncia als teus propis volers i pren els del Crist. Compte que Déu, en el seu amor, observa tothora la nostra vida perquè vol el nostre bé. Sant Benet, però, sap que això no és una tasca fàcil. Per aquesta raó diu que hem de demanar en pregària ben insistent que sigui Déu qui ens ajudi a dur a terme aquest treball que té com a objecte viure com es cau a fills i filles de Déu i arribar, tal com deia l'Evangeli, a posseir per gràcia la vida eterna. Que el teu cor sigui amatent a entendre. Només des d'aquest treball d'interiorització és possible anar adquirint una maduresa humana. Només des d'aquest treball d'interiorització és possible de mantenir-se en la fe cristiana i viure segons la paraula de Déu. La superficialitat de vida només evadeix i no construeix la persona ni porta unes relacions madures amb els altres, ni a una vivència de la fe. En canvi, deixant, tal com deia l'apòstol, que la paraula tingui estada en nosaltres, no sols tindrem la pau de Crist i el coneixerem millor, sinó que inseparablement descobrirem els germans en la seva profunditat humana i espiritual i aprendrem a estimar-los i a servir-los, sabent, tal com ensenya Sant Benet, que en ells s'acull i se serveix el Crist mateix. La saviesa de Déu és Jesucrist. Per això l'hem d'estimar per damunt de tot i no li hem d'anteposar res, tal com diu també Sant Benet. Deixant que la paraula vagi fent estada en el nostre interior, cada vegada tindrem més els sentiments que tenia Jesucrist envers el Pare del Cel i envers els altres, germans o germanes en la fe i germans o germanes en humanitat. Quan tanta gent no té temps per aturar-se una mica o busca de distreure's perquè té por de trobar-se amb el seu interior, Sant Benet en recorda el missatge de la paraula de Déu. Atura't, fes silenci en el cor, viu en profunditat, escolta i acull la paraula de l'Evangeli, estigues atent als altres i estima'ls. Hem de començar per fer-ho nosaltres i a partir d'haver-ne fet l'experiència ho podrem recomanar als altres. Viscudes des de l'interior pacificat i reflexiu, les relacions familiars i laborals, el món de l'empresa, de l'economia, de la política, de la comunicació, tindrien moltes vegades un altre to i donarien més fruits positius pel bé de les persones. Només des de la profunditat es pot construir amb solidesa la vida personal i col·lectiva, perquè la vida no és un espectacle, sinó un projecte molt seriós que cal viure amb densitat humana i espiritual.
Que el nostre cor sigui amatent a entendre també ara que ens disposem a celebrar l'Eucaristia. Visquem-la des del més íntim de nosaltres i en comunió sincera amb tots els germans i germanes en la fe. Així, units al Crist, acabada la celebració, podrem ser testimonis d'una manera nova de viure i d'enfocar la realitat, fonamentats en la saviesa que ve de Déu.